Hop là, ils sont où tes haricots? Ben si tu peux faire ça chaque jour, tu saurais où ils sont mes haricots. És que el dia que tragueu aquesta entrada, a mi em donareu un disgust de mort. Fa molts anys, no?, que la feu, la diva. Sí. O la cantant. La cantant, fa 20 anys, 20 no? 20 i pico d'anys fa. Per què la conserveu tant? Perquè forma part de l'ofici de pallassos. Quan tens una entrada bona, llavors la fas evolucionar. Els pallassos estan en evolució constant. Sí, no s'acaba. És un work in total, progress total. Sempre. Que dura sempre. Sempre. Sí, sempre. És que la cantant cada vegada diuen, bueno, aquesta vegada no farem la cantant. I al moment de quitar, la diuen, i per què no fem la cantant? Perquè la cantant, aquesta entrada, es queda molt viva. I nos agrada fer-la. No, no ha mort, no vol morir. I estarà en el pròxim espectacle, sí. En aquest que esteu treballant ara. Com sí, es sí. diu? The Melting Pot Purri. Què vol dir? Un pot purri. Un pot purri. Melting és perquè nos barregem. Melting Pot és una barreja més gran. En purri perquè hi ha una mica de cadència que nos agrada. Nosaltres, si tenim un missatge, missatge. El missatge és com son, no? Jo crec que el públic que mira se reconeix aquí, amb nosaltres. És la humanitat del pallasso. La diferència en un actor, que un actor va interpretar un doctor. Jo, si interpreto un doctor, sóc la Marceline. És com un mirall que et posen al davant, mirall, els pallassos, un amb determinades reaccions. No, perquè, clar, la gent se rien del pallasso, però de fet se rien d'ells mateixos. No? Una petita galleta. O sigui, els pallassos és una cosa molt sèria. Tu veus una galleta? Nosaltres venim d'una època que tu fes això per vocació, efectivament, els d'ara també, però amb el, o sigui, tenen que tindre clar que ara la gent pot durar molt menys. El sistema evolutiu que nosaltres hem aplicat, que és any a any, anar aprenent amb el públic, la relació i tot això, ara és... Una creació tranquil·la, diguem. Una creació tranquil·la i artesanal. I ara és una gran afluència de gent que arriba a l'ofici des d'escoles amb una sortida cada vegada menor, després, professional. Molta gent. Perquè el mercat, perquè el mercat està patat i cada vegada el van retallant més. Però, llavors, aquí estem, en una època complicada. Nosaltres som persones per damunt de artistes, treballadors, ballarins, acròbates... Som persones. Som sers humans. I som sers humans els que ho fem i els que miren. El circ humà. Està basat en el que nosaltres realment som a escena, el que realment està passant a escena. Donar-li al públic una experiència on ells també es puguin reflexionar sobre la vida, no? De petit fèiem reunions amb els pares i amb tots els fills. Nosaltres ens juntàvem i fèiem espectacles. El meu pare m'ensenyà a fer malabars amb tres taronges a casa un dia. Volia ser ballarí, però a mi em feia tanta vergonya fer dansa per lo que dirien els meus col·legues, estava a l'època adolescent... I moltes vegades aquest espectacle era de circ. I un cop vaig entrar a l'escola ja va ser
vaig dir, vale, ja està, és això. I el circ va aparèixer just en aquest moment. Jo he sigut espectadora de circ i és una cosa que me'n recordo que en Joan em deia, és que això és molt difícil de fer. Jo pensava, jo què sé si és difícil o no de fer, però jo només veig un truc darrere un altre. Vull dir, a mi no m'arriba res, ni em transmet res, ni em fa sentir res. I crec que això és algo que aquesta experiència com a espectadora és algo que també trasllado a Manar. Manar és una espècie de laboratori. Podem dir-ho així, que es convertirà en un espectacle. És un lloc de trobada on aboquem una sèrie d'idees o conceptes o principis escènics i de joc que a nosaltres a dia d'avui ens motiven o ens diuen alguna cosa. El marc és el carrer. És a dir, és una proposta o serà una proposta pensada per emplaçar-la en el carrer, en l'espai urbà. I sí, una de les idees és aquesta, ser pròxims amb l'espectador, que l'espectador pugui sentir la respiració, pugui veure la suor, el treball físic. Manar és, evidentment, un espai que és el carrer, que determina molt la peça i la condiciona, i després són dos cossos i una corda. Els dos cossos es relacionen físicament aplicant principis tant de dansa com de gest com de circ. I la corda diríem que és una cosa intermitja que ens serveix de pont a nosaltres, en aquests dos cossos, i també de pont amb el públic. La idea surt molt d'algo que va proposar en Joan, que és el tema d'arrossegar. Arrossegar els animals. El tema d'arrossegar implica una resistència amb la fricció del terra i l'animal, no? I aquesta resistència l'apliquem als dos cossos. És a dir, utilitzem el principi físic de la resistència per desenvolupar la corporalitat de la peça. Jo sempre ho diré, que quan vaig començar a fer teatre vaig començar a treballar amb mi mateix. Perquè quan no has sortit mai en un escenari a davant d'algú i has de sortir, has de trencar unes barreres de tu mateix, has de trencar la teva vergonya, t'has d'ensenyar a tu mateix, un dia has de sortir despullat, un altre dia has de fer una cosa que no estàs acostumat a fer, has d'explorar emocions que igual no estàs acostumat. Llavors, a mi això m'atrau molt, també. Anar-se a buscar un mateix i anar-se a conèixer, no? El que ens agrada a les nostres creacions és ensenyar part del que som i mostrar les coses que nosaltres vivim cada dia, que en aquest cas és acrobàcia, és circ, és com un llibre obert i cadascú que llegeix doncs, pot fer la seva interpretació i identificar-se amb el que està veient. Nosaltres ens emmirallem més en el que ens fa semblants que en els que ens fa diferents. És a dir, formes tècnicament, artísticament, i evidentment vols assolir cotes cada vegada millors, però això és una eina que utilitzem per parlar de coses que ens fan semblants. I les coses que ens fan semblants són les coses de les persones, del teu dia a dia, del que et preocupa. Em preocupa el meu futur, em preocupa si seré mare o no, em preocupa la meva relació de parella, o m'il·lusiona que la gent col·labori cada vegada més.
Nosaltres som acròbates perquè som acròbates. És perquè és el nostre llenguatge i el nostre cos va naturalment en aquesta direcció. I a partir d'allí treballem per veure què podem aportar, a part del discurs purament acrobàtic i de les figures acrobàtiques, que podem aportar en un espectacle dient doncs, més coses, que no sigui fer els trucos. Jo no hi crec amb el personatge en si. O sigui, primer perquè no sóc actor. O sigui, no sóc actor. No sóc, si volgués ser actor, doncs m'aniria a una escola d'art dramàtic a estudiar actor. Però no ho sóc. Sóc una persona que he decidit treballar amb el cos. He treballat amb el circ, he treballat amb el teatre de gest, he treballat amb la dansa. I no sóc un actor. Jo, el meu cos és un cos poètic i un cos que parla. A veure, nosaltres el circ ens atrau segurament perquè ens agrada provocar la gent en el sentit de fins a on pot anar el cos humà, no? I d'una manera explosiva. Sapiens Zoo és un col·lectiu d'artistes que ens hem trobat per fer un espectacle de circ i Sapiens Zoo és un concepte que a nosaltres ens inspira per crear l'espectacle. Per nosaltres el sistema és un zoo, no? Perquè té com petites gàbies, no? On tu ja estàs tancat. Tu quan neixes tens un número, no? Una impremta digital, tens una manera de fer, una manera d'educar-te, i llavors hi ha tota una sèrie de barreres o de gàbies, no? Que a nosaltres ens ve de gust pues, parlar-ne a través del circ. El mirall és un dels elements que surten a la recerca, perquè el mirall és una gàbia, també, no? On tu també et pots mirar tu mateix i d'alguna manera, tot el rato t'estàs com buscant, no? Ah, sóc així, ja no, però jo vull ser igual que ella o igual que ell, perquè d'aquesta manera em sentiré a dintre d'aquest grup social. Llavors et sents com una mica atrapat, també, no? Quan vam començar a treballar amb el Nicles, vam començar a treballar a duet. Llavors, jo hem tingut els nostres moments sols, com a solistes, i sempre hem treballat en aquest nucli, no? Entre jo i ell. I ja feia temps que teníem ganes de començar a treballar amb col·lectivitat i treballar una mica amb artistes convidats, amics, per poder crear un espectacle col·lectiu. Treballar amb gent nova és bueno, un repte, abans de tot, però bàsicament quan nosaltres ens posem a pensar en qui volem treballar, neix d'una interacció personal, no professional. Mai ens havíem atrevit a fer-ho, perquè, bueno, perquè tenim una relació íntima. I llavors, doncs, jo crec que has d'estar molt preparat per poder treballar amb la teva parella. A més, amb un treball com aquest, on físicament estàs molt implicat i, per tant, emocionalment també estàs molt implicat. A nivell de la tècnica de circ requereix temps, com totes les tècniques de circ, perquè encara que siguis un professional, quan comences a fer la mateixa tècnica amb altra gent o una tècnica nova, doncs són moltes hores d'entrenament i molt de temps. Cada un té el seu ritme, la seva edat, la seva manera, no? És una mica la cadascú ve amb la seva religió d'entrenament artístic, no? Perquè tenim ritmes diferents i de cop, no sé, pues... Un pot ser molt explosiu i escalfar en 10 minuts i per vinga, ja, vinga, ja treu. I l'altre diu, jo m'agradaria fer mitja horeta ara d'estiraments i massatges abans no entrem, no? I això és un aprenentatge.
treballant amb cossos humans, doncs hi ha molts altres aspectes que entren en joc, no? De com està l'altre també a nivell psicològic, com es sent, si vens a un entrenament o un assaig una mica més baixet o si estàs més animat, doncs llavors és jugar amb tots aquest equilibri. La confiança és una cosa que té la cara A i la cara B, no? La confiança fa que puguem arribar a llocs que a nivell artístic que molta altra gent no hi pots arribar perquè senzillament són companys de feina. I després a la contra, no són les discussions el que em pot molestar o potser ets més propens a tenir un cert conflicte, sinó que t'exposes més perquè aquella persona coneix més de tu. És un diàleg constant i a partir d'això, bueno, es construeix com tot. Cada relació de confiança és algo que... I quan s'arriba al nucli és molt fort. I diguéssim, això no es perd. Encara que n'hi ha gent que després no continuarem treballant junt, però el que es viu treballant d'aquesta manera, tan íntima i tan personal, doncs això perdura molt de temps. El pacte que té el circ és molt potent. És molt potent a nivell físic. És un pacte i una responsabilitat compartida 100%. O sigui, sou dos que heu de ser un. Sí! Vaig acabar els estudis a Suècia, a Estocolm, a la Universitat de Circ i Dansa d'Estocolm. Vaig conèixer el Niklas i el segon any de treballar a l'escola ens vam ajuntar, el tercer any vam fundar la companyia i el següent any ja vam sortir de l'escola amb companyia. Jo i el Niklas ens ajuntàvem i ens encantava veure documentals. Documentals, la natura, els animals, l'animalitat ens cridava molt l'atenció, sentir-nos animals, no? Jo sempre dic que artísticament hi ha algo que amb en Joan és amb la persona que em sento com més pròxima d'alguna manera. Perquè ja hi ha un background, no? Tota aquesta feina de taula que moltes persones han de fer quan comencen a crear, nosaltres la tenim molt feta, també, d'alguna manera, no? Potser la tenim desordenada, no? I aquest procés ens ha servit per ordenar què pensem, com veiem les arts de carrer, com veiem el circ, com veiem la dansa, com... Ho havíem fet com prèviament. Llavors aquesta cosa està allà i jo crec que ajuda que el procés sigui una mica més... Clar. Ràpid. Me sacas la máscara, hacemos el baile, tú y yo, hay que buscar el concepto, ¿no? Yo acabo el baile de las pisadas, acabo muriendo de alguna forma y me transformo en esa... ¿Sabes? Solo mostrar esa imagen y desaparecer. Jo em defenso i dic que faig circ, però sempre ho he dit, és una altra etiqueta per fer art escènic. De vegades fem text, de vegades cantem, ballem, ens pengem dels cabells o ens posem la cama darrere el cap. Sí, ens disfressem, ens posem una màscara i fem màscara. Fem ritmes amb el cos i fem claqué. Llavors, clar, què és circ i què no és circ? Bueno, no ho sé dir. No vinguis a donar mal temps. Intarsi és un projecte que va començar el febrer 2015 i s'estrenarà l'abril 2016 al Mercat de les Flors de Barcelona. I és un projecte de circ contemporani que neix de la reflexió sobre dos conceptes. Un que dona el nom a l'espectacle, que és l'intarsio, que en italià és una peça de marqueteria, literalment, però que més enllà d'això s'utilitza per tot el que és entrellaçat o entramat. I l'altra reflexió és al voltant del concepte de solitud, que moltes vegades s'utilitza en negatiu, però volíem donar-li una clau més positiva i quasi bé celebrant el fet de trobar-se i d'estar junt, tot respectant les individualitats de cadascú. Jugant amb el concepte d'intarsio, hem ideat una escenografia que és una pista de circ de 5 metres, però que està composada de 12 peces, 12 elements independents
on estan inclosos tots els aparats de circ, però que nosaltres mateixos les podem muntar en diferents maneres i que no sigui una pista. O sigui, és una pista, però és una no pista a la vegada. Jo agafo del circ allò que a mi m'interessa. Llavors, venint d'una persona que és una ballarina que li interessa el cos i el que pot comunicar o expressar i transmetre, el que a mi m'interessa del circ és precisament això. I què és el que pot transmetre el circ? Doncs la sensació de risc i la proximitat, el to. Un to relaxat, un to que pot ser lleuger, amb un toc d'humor, no sempre tan solemne o tan rigorós, o sí, però sempre amb aquesta cosa més de proximitat. Que la gent, els executors o creadors, o diguem-li com vulguem, cada cop anem a llocs més essencials. El públic està canviant. O sigui, el que el públic s'espera quan ve a veure un espectacle de circ, però ja només de circ, de qualsevol arts escènica, jo crec que està buscant més realment ser part i sentir-se com involucrat en el que està passant. Com retornar a la idea de viure el teatre, no? Aquesta frase tan... o experienciar el teatre. El nou circ ara mateix està en un procés de recerca molt, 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 molt xulo. Molt necessari, crec, molt necessari. S'havia de sortir ja d'aquesta... havíem de sortir ja d'aquí. O sigui, havíem de sortir ja d'aquí, primer perquè estem al segle XXI, perquè la posició social és una altra i perquè les necessitats humanes que tenim són unes altres. O sigui, i ja no volem veure a gent fent virtuositats. O sigui, volem veure gent tenint vivències. Hi ha moltes institucions, escoles, organitzacions i, en general, a nivell d'Espanya, Catalunya està molt viva, no? Hi ha molta gent que ve aquí, està molt bé. I m'agradaria que aquesta obertura venia a nivell institucional i també gràcies a la PSC, a l'Associació de Professionals de Circ de Catalunya, que sigui realment real i que arribi a la societat i que la gent ho pugui gaudir de tot el circ que es fa. Traslladar aquesta obertura al circuit dels teatres i realment ensenyar que hi ha avui dia moltes maneres de fer circ, moltes estètiques diferents, circ és destinat a un públic només d'adults, circ és destinat només a un públic familiar, circ és per tot públic, i ensenyar-li això, saber que existeix tot això. El futur jo el veig, pues... com mucha pasta. Jo vull ser director de cine. A mi m'agradaria seguir arriscant. Crec que és difícil que surti del món del circ. M'agradaria prendre riscos. Al meu estil, a la meva manera. És la meva vida, no sé, no m'imagino fent altres coses. Ja està. Ets una crac. La vida est rose d'une grande cantante française. Comme je. Quand tu me prends dans ses bras.